Bona vesprada, benvinguts al primer directe de Telesafor des de ací, l'estand estudi situat en ple passeig Germanies. Com bé veuen, la festa està al carrer i nosaltres no podíem faltar a una cita com aquesta. Per davant, quasi dues hores de rigorós directe en els protagonistes de la jornada. Evidentment, també aprofitarem per a presentar-los d'alguna manera el que és la nostra programació de Telesafor en aquesta nova temporada. Podrem parlar un poc també de l'estand, un estand en què, com podran veure, comptem amb molt de globus i tot tipus d'activitats per als més menuts i per als més majors, perquè puguin acudir ací i també passar una bona estona amb nosaltres. Comentar-los també el que és la nova microguia de butxaca, que ja està al carrer. Com bé saben, és una guia que ja fa anys editem des del grup Ràdio Gandia i que còmodament poden portar vostès a la butxaca i conèixer totes les activitats, tota la programació cultural que s'han preparat des de l'Ajuntament de Gandia. Recordar-los també el que és la qüestió de l'streaming. Per què? Perquè Telesafor pot veure's allà on vostès vulguin. Si estan a la muntanya, a la muntanya. Si estan a Nova York, a Nova York. La qüestió és tindre un ordenador o una bona tablet i a partir d'ahí veure en streaming el programa, per què no, el primer programa en directe d'ací de Telesafor en aquest especial de Fira i Festes. Recordar-vos també que en aquesta web poden trobar després, gravat ja, el que serà aquest primer directe i molts altres programes que estan en aquesta web, en telesafor.com. Uns consells publicitaris, tornem de seguida ja als primers protagonistes. Citroën Talleres Garibor les espera en la avenida Alicante 165 de Bellreguard. Le ofrece servicio pre-ITV gratuito. Vamos a pasar la ITV por usted sin coste ninguno. Evite colas y ahorre tiempo. Precios cerrados de mantenimiento y en piezas de desgaste. Disponible en tienda ya la nueva Berlingo. Qualsevol descuit pot ser causa d'incendi. La teua actitud pot marcar la diferència. Stop al foc. Stop al foc. Stop al foc. Més prevenció, menys incendis. Digues stop al foc. Telèfon d'emergència 112, Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos, todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Papes Lolita. Nace en 1935 fabricando de forma tradicional como se hacía en antaño. En caldera, con aceite y sal y sin aditivos. Pruébala y disfruta de su variedad en papas de aperitivo. Papas Lolita. Las papas tradicionales de toda la vida. Mmm. They don't make haste cause they know what's coming. We try to wash away our broken. Continuem en directe ací, en l'estand estudi de Telesafor. I com no podia ser d'altra manera, en els protagonistes de la jornada, i evidentment el primer dels protagonistes no podia ser altre que l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán. Bona vesprada i gràcies per estar amb nosaltres en Telesafor. Bona vesprada, gràcies a vosaltres per estar ací, a peu de carrer, i portar la Fira i Festes a tots els que estan mirant-nos a través de la televisió. I sobretot tindre aquesta estoneta, no?, abans d'aquest acte. Recordem, l'obra Sol Bemol, de la companyia Dirke Einfein de Bèlgica, que està galardonada amb molts premis, que ací uns minutets a les 8, Diana, ja comença. Sí, ja en aquesta legislatura hem intentat que hi haguera un acte inaugural. La inauguració de la Fira i Festes és la del Tio de la Porra, quan passa per escolets i trau a xiquets.
però volíem que hi haguera un punt d'encontre on tota la família, ja fora de l'horari laboral, poguera començar la fira junts. I enguany hem programat aquest espectacle, un espectacle meravellós, somiador, i tenim moltes ganes de que el veig a la gent. Evidentment, Diana, la notícia d'avui ha acudit la senyora consellera, la nova consellera, Anna Barceló, i ha portat notícies. Diana, i no vull que avançar res, comenta'ns exactament què és el que ha comentat la senyora Anna Barceló. Bueno, comencem l'última etapa de la legislatura, jo crec que és l'etapa ja dels fets. Hem estat treballant 3 anys molt intensos, hem superat les dificultats econòmiques i després d'haver aclarit les emergències i les qüestions més urgents, ja tocava que començaren a fer-se realitat els grans projectes que tenia Gandia pendents. I un d'ells és el vell hospital. Sabeu que en el trasllat de l'antic hospital al nou hospital comarcal vam deixar una barriada amb un espai mort i per tant també anava morint socioeconòmicament una barriada. Era necessari aquest impuls i ja per fi tenim aquest compromís econòmic de la conselleria. Avui mateix ha eixit ja la licitació del projecte d'Enderroc i per tant en 8 mesos tindrem el primer pas, que és enderrocar l'edifici per a començar a construir el nou espai. I de justícia, també era de justícia per a la barriada de Roig de Corella tornar-los del que d'alguna manera van perdre. Sí, nosaltres el que diguem és que Gandia tenia molts projectes pendents. Gandia és una ciutat molt gran, ja som una gran capital, i tenia moltes infraestructures pendents i sobretot per a nosaltres les més importants són les que van entorn als valors del progrés, els que milloren la qualitat de vida de la ciutadania. Tenim, per tant, per davant una legislatura històrica, amb una inversió històrica per part del Consell. Parlem de 20 milions d'euros del programa Edificant, que va a rehabilitar tots els espais, centres públics d'ensenyament a la nostra ciutat. Tenim també aquest compromís de 20 milions d'euros d'un palau de justícia, que també estava pendent per a la nostra ciutat, per a dignificar un servei també bàsic per a la ciutadania. I teníem també pendent veure què fèiem amb aquest centre i ja tenim la consignació 8 milions d'euros. Per tant, en suma 48 milions d'euros en inversions que arribaran ja pronte, que se'ls mereixia Gandia i que tenim un govern en el Botànic sensible i que per tant ha apostat i ha fet el que de justícia li tocava a Gandia. L'última fira de la legislatura, Diana, i d'alguna manera la rigorositat, l'austeritat no s'ha perdut. Sempre va quedar-nos el dubte del que haguera pogut fer Diana Morán o Joan Muñoz amb un bon pressupost, a fer milagres d'alguna manera, no? Sí, bueno, estem davant d'una legislatura molt complicada. És la veritat que Gandia pot permetir-se la seva limitació econòmica, la encorseta, no? Però també és de veres que tenim un bon programador al capdavant de l'àrea de cultura. El papà de la fira que coneguem d'aquest model d'èxit és precisament el regidor de cultura, Joan Muñoz, i per tant, a banda d'haver fet un miracle, que jo no sé aquí s'ha encomanat, que de fet en esta legislatura tampoc ha plogut en fires, també és una molt bona notícia. Pues entonces a Sant Toni Durà. No sé a qui s'ha encomanat, però que continua per aquest camí. Però lo cert és que tenim una fira completíssima, una fira que continua en aquest model obert, que fa que la grandíssima majoria dels espectacles, menys els del Teatre Serrano o els espectacles musicals, tota la resta se desenvolupen en el carrer, són activitats obertes, gratuïtes, d'accés lliure, que és una de les parts d'èxit i d'essència d'esta fira. Que tothom, vinga de la família que vinga, en la condició econòmica que tinga, puga gaudir de la fira. Per tant, crec que l'èxit està assegurat si ens acompanya el temps, com diuen els pronòstics, i la veritat és que la meua enhorabona vaig a per davant per la programació a Joan Muñoz i a tot el Departament de Cultura, perquè tenim una fira per davant que jo no sé si haverem tingut més diners, si haverem pogut superar-la. Estem parlant que qui s'hagi acostat al centre històric ho ha pogut veure en els seus ulls, no queda altre remei, mesures de seguretat, Gandia d'alguna manera, Diana, s'ha blindat. Sí, per a que la gent disfrute i no se preocupe del que no s'ha de preocupar, ja estem el govern per a preocupar-nos, per a posar el dispositiu en marxa que, bueno, preventivament poguera necessitar la ciutat de Gandia. Lo cert és que històricament la Fira i Festes de Gandia és un esdeveniment molt tranquil, no ha succeït mai ningú cas que hàgim tingut que lamentar ninguna circumstància estranya ni de seguretat alarmant, però estem en nivell 4 d'alerta, i per tant hem de fer la feina.
li demanem paciència als veïns afectats, és una fira de carrer, per a que el carrer transcorrisca tot amb tranquil·litat devem impedir, i impedir vol dir ficar barreres reals per a que no pugui entrar ningú vehicle i no posi en perill la seguretat de les persones, però bueno, són 4 dies i el que sí que li podem assegurar a la gent és que hem fet la feina per a garantir la seguretat en el carrer. Estem parlant també mes de setembre, inici del curs educatiu, docent, però també inici del curs polític, no? Queden 8 mesos per davant de la legislatura, Diana. Quines són les prioritats que va atendre el govern? Bueno, a nosaltres ens queda consolidar el que s'ha fet en quant a gestió econòmica. Ha sigut una gestió econòmica de rigor, de serietat. Sabíem quins eren els problemes de la ciutat i hem anat a solucionar-los. Ja tenim això enfilat, però hi ha que consolidar-ho per a que no se posi en perill. Ara tenim que rematar totes les obres a les que ens hem compromès i ja estem veient la llum, i per tant tenim que començar a rematar-les per a que siguin una realitat. Ahir mateixa obríem la plaça del Tirant, que estava pendent, havia tingut una legislatura sencera de bloqueig, l'hem desbloquejada, i comencem molts temes i molts projectes per davant. Perquè aquesta ciutat, Gandia, és una ciutat que funciona, però per a que funciona tots hem de fer els nostres deures. Jo dic que la recuperació econòmica de l'Ajuntament ha suposat la recuperació econòmica del carrer, perquè al final els números de l'Ajuntament són els números de les persones, de les famílies, dels proveïdors. Per tant, augure un molt bon final de legislatura. Crec que la gent recupera l'orgull de la seva ciutat, de l'orgull de pertenença. Gandia és una ciutat que brilla gràcies als seus ciutadans i, per tant, comencem aquesta última etapa amb molta il·lusió. Mes de setembre també ja és hora de veure aquestes dades, les dades del que és la qüestió turística, sense ser un estiu roïn, però sí que d'alguna manera s'ha notat una mancança, no, de visitants. Estem parlant de que altres destinacions turístiques s'han recuperat, però tot allò de qüestió d'atemptats i de més països que s'hagin recuperat, evidentment eren turistes, ho han dit moltes vegades, que no eren nostres, no, per dir-ho d'alguna manera, i finalment Gandia, al voltant també s'ha notat, no ha tingut el que eren desitjant, no? L'índice tan alt de visitants que han tingut els anys darrers. Bueno, en el turisme i en altres comportaments socioeconòmics hi ha un marc en el que treballem que és conjuntural, que no depèn de nosaltres, i efectivament la situació internacional que hi havia per qüestions bèl·liques, de guerres, de terrorisme, havia fet que tinguérem uns països que sempre han sigut eminentment turístics, que havien estat durant uns anys en paràlisi i per tant teníem molts turistes que arribaven al nostre país. Ara aquests països s'han recuperat, però el nostre repte té que ser conquistar-los. Nosaltres no volem turistes de prestats, volem que siguin nostres, que vinguin perquè som la primera opció. Espanya continua sent el segon país del món on fer turisme i la Comunitat Valenciana està presentant molt bones dades. La notícia positiva per a Gandia és que, a pesar de la conjuntura, que efectivament ha baixat una miqueta, Gandia s'ha comportat durant els últims anys per damunt de la mitjana. Per tant, ens hem superat a nosaltres mateixa. Crec que el nou reposicionament turístic, que està allargant la temporada, que està millorant les dades estacionalitzades, per tant, ja se fa turisme a Gandia més enllà dels mesos de l'estiu, i estem millorant també en rentabilitat, per tant, la destinació turística està creixent, significa o ve a dir-nos que estem fent bé la feina. Jo li dono l'enhorabona al sector turístic, que a més enguany ha tingut que capejar una situació complicadíssima, que ha sigut que en ple mes d'agost hem tingut un incendi, i fins i tot el sector hoteler ha tingut també que cobrir aquesta necessitat que hi havia de reallotjament. I per tant, jo crec que hem tingut una campanya esplèndida i a mi sols me queda que aplaudir al sector, encoratjar-lo a continuar treballant com està fent-ho i, des de luego, dir-li que l'administració pública estarà per ahí, en ells, per ajudar-los. Per ajudar-los i per a crear noves experiències. Parlem que fa poc es presentava almenys un esborrany, no?, del que va ser aquesta casa dels escriptors, recordem, en el que és l'alqueria del Duc. Què és el que va a proposar-se com a una nova experiència turística, Diana? Bueno, nosaltres tenim diagnosticat que Gandia és una ciutat que el nostre turista ens visita eminentment per el sol i per la platja, però que quan arriba a la ciutat se sorprèn de veure el ric patrimoni històric que té. De manera que vaig agafar les paraules del secretari autonòmic, que diu que el turisme, el patrimoni i la història poden convertir-se en armes de construcció massiva. Hem de posar en valor el que som.
I tenim una alqueria, una fortalesa, que ve de l'època d'Esborxo, però que, a més, en aquest territori vam tindre o vam albergar a les figures d'Ausias Mar, Joan Martorell i Roís de Corella, els grans escriptors en llengua valenciana de la història. Per tant, si aquests recursos són universals, anem a fer alguna cosa per a posar-ho en valor. El turisme passa per innovar, passa per fer coses novedoses que tinguin entrada, que siguin úniques, que siguin identitàries. I avui pues estem en aquest repte, no? de fer que Gandia siga una ciutat que se supera a si mateixa, una ciutat de turisme intel·ligent, i anem a posar a l'abast de la ciutadania la Casa dels Escriptors en l'Alqueria del Duc, que pretén ser un projecte turístic experiencial al voltant de les lletres i de la literatura. Evidentment, també donar-la a conèixer, no? No només Gandia, sinó també tot el que acompanya. Parlem, per exemple, d'Isa Cobo del Parpalló, la directora general de Patrimoni i Cultura, Carmen Amoraga, comentava la possibilitat, i és el desig de la Generalitat d'estar impulsant, aquesta declaració de patrimoni, de la UNESCO, de la Cobo del Parpalló. Exactament, què és el que pot suposar una declaració com aquesta si finalment la Cova del Parpalló una declaració com patrimoni universal? Bueno, els experts diuen que la Cova del Parpalló és la Capilla Sixtina del Paleolític. Se va fer és el jaciment on se van trobar més plaquetes d'art moble gravats de una durada de 12.000 anys. Van estar les tribus nòmades de fa 20.000 anys del Paleolític depositant allí el que diríem les primeres mostres de l'art de la humanitat. Per tant, clar que és patrimoni de la humanitat. No s'havia dut endavant aquest expedient per part de la conselleria. El jaciment se va trobar fa molts anys. Quan se va fer la declaració de patrimoni de la UNESCO de les pintures rupestres del litoral valencià, no se va tindre en compte la Cova del Parpalló perquè no s'havia trobat encara un cavall que tenim gravat també en paret i ara volem reimpulsar-ho. Necessitem aquest reconeixement perquè efectivament creguem que és un recurs universal que parla de la història de la humanitat i per tant ha d'estar en aquest catàleg. Aquest catàleg el que té són les joies de la humanitat que estan arreplegades i estan distribuïdes per tot el món. I nosaltres volem, perquè tenim aquesta joia, volem que se reconega i per tant creguem que podria ser un grandíssim impuls per a Gandia i per a la Cova. Com bé sap Diana, estan ahí a les eleccions municipals. Com a possible candidata ja tindrà en el cap moltes propostes de cara a aquest programa electoral en el que es presentarà el Partit Socialista, llista, canvis... Què pot avançar-nos? Encara que falten 8 mesos, però què pot avançar-nos, Diana? Possible candidata no, jo soc candidata, ja vaig comunicar fa temps quan m'ho preguntàveu que la ciutadania podia seguir confiant en mi, podia seguir comptant en mi. I este... la primera en dir-ho, no? Sí, nosaltres hem fet els processos pronte, ho teníem clar, sabíem que podíem contar-ho i ho vam contar pronte. La ciutadania sap el que troba amb el projecte socialista, un projecte seriós, de rigor, un projecte que cobreix les necessitats de les persones, un projecte de gent honrada, de gent sensata, que ha vingut a la política a ajudar, a posar solucions als problemes, no a ser un problema. I per tant saben que poden confiar en nosaltres. Nosaltres ens presentarem amb la mateixa honestedat que fa 3 anys, d'ací un any, a les eleccions de maig, i esperem que la ciutadania valore el que hem fet i per tant torni a apostar per el socialisme en la ciutat de Gandia. Parlem de 40 anys també de l'agermanament amb Laval. Es celebra enguany una sèrie d'activitats. Què va fer-se exactament i sobretot allí, al que és la ciutat francesa de Laval? Bueno, els agermanaments ens enriqueixen. Els agermanaments el que signifiquen és la unió entre cultures diferents, pobles diferents, ciutats de països diferents, que el que fan és promoure intercanvis culturals, socials, econòmics. En 40 anys la ciutat de Gandia s'ha desplaçat milers de vegades amb milers de ciutadans a Laval i hem rebut a milers de ciutadans de Laval que han estat en els nostres comerços, en els nostres restaurants, fent pràctiques en aquests intercanvis. Per tant, nosaltres fem un balanç de que, des de luego, Gandia és una ciutat millor per estar agermanada amb Laval. Enguany complim 40 anys, ara en Fira i Festes tenim una delegació de Laval en companyia nostra, volem ensenyar-li aquesta festa
i jo viatjaré per primera vegada a la Val, tinc moltes ganes, estic molt il·lusionada en el pont de desembre perquè és quan m'han convidat a anar i espero conèixer allí també les seues, la seua cultura, conèixer la seua ciutat i a més ens emportarem algunes de les joies de Gandia com la fideuà de Gandia, farem una bona degustació allí i per tant intentarem continuar i reapostant en un agermanament que goza a dia d'avui de molt bona salut. Ens posem seriosos, Diana, perquè és necessari parlar, per desgràcia, d'aquest punt violeta que va situar l'Ajuntament de Gandia, d'alguna manera no, per a donar a conèixer informació que ojalà no fos necessari, però què és necessari en aquesta societat en la que vivim, que per desgràcia hi estem veient en aquestes concentracions, en aquests minuts de silenci, en el que l'Ajuntament es posa al front, la senyora Diana Mona moltes vegades ha tingut que manifestar aquesta repulsa, no?, el que són els atacs masclistes. Exactament, Diana, què és el punt violeta, on estarà situat i per a què serveix? Abans dèiem la importància de donar seguretat a la gent. En Gandia no hem enregistrat casos anteriors en festes, en la Fira i Festes, però per si de cas, per si això havia quedat amagat o bueno, per si fera falta. I a més també per enviar un missatge molt clar volem posar aquest punt. No és simbòlic, és una realitat. Anem a tindre un punt d'informació ben assenyalat fora del recinte, en el recinte firal, fora de l'espai del concert, per a que si en algun moment alguna dona se sent agredida d'alguna manera per algú en el transcorrer de les fires, que vagi allí i serà atesa, informada i en seguida serà coberta la seva necessitat. Estem en un moment en el que tenim que fer realitat el que la gent ens està demanant. Demana un pacte d'estat contra la violència masclista. La desigualtat té la seva màxima expressió, la més lamentable, la més dramàtica, en l'assassinat de les dones simplement per ser dones i fins i tot d'alguns dels seus fills. L'altre dia en Castelló eren assassinades dos xiquetes a mans de son pare, precisament fruit de la violència masclista, del terrorisme masclista. Com a societat no ens ho podem permetre. Per tant, Gandia proclama, ho he dit este matí quan li he donat la vara de mando al tio de la porra, Gandia és una ciutat lliure de violència masclista i per tant anem a tindre un punt violeta d'assistència i d'informació a totes les dones. Despedim ja l'alcaldessa que des d'uns minutets té aquest acte inaugural. Gràcies per tot, Diana, i a disfrutar. Bones festes. A vosaltres, gràcies per estar ací. I a vostès, uns consells publicitaris i tornem de seguida. Citroën Talleres Garibor les espera en la avenida Alicante 165 de Bellreguard. Le ofrece servicio pre-ITV gratuito. Vamos a pasar la ITV por usted sin coste ninguno. Evite colas y ahorre tiempo. Precios cerrados de mantenimiento y en piezas de desgaste. Disponible en tienda ya la nueva Berlingo. Qualsevol descuit pot ser causa d'incendi. La teua actitud pot marcar la diferència. Stop al foc. Stop al foc. Stop al foc. Més prevenció, menys incendis. Digues stop al foc. Telèfon d'emergència 112, Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com.
Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Papes Lolita. Nace en 1935 fabricando de forma tradicional como se hacía en antaño. En caldera, con aceite y sal y sin aditivos. Pruébala y disfruta de su variedad en papas de aperitivo. Papas Lolita. Las papas tradicionales de toda la vida. Mmm. Wash away our broken years, but it's so hard. Centro de Osteopatía Julio Ribes y Depilación Láser Gandía. Tratamos tu salud de forma integral. Pustorólogos, osteopatías, fisioterapeutas, espinólogos, biomecánicos, nutricionistas. Y ahora, última tecnología de depilación láser. Efectividad desde la primera sesión. Con más de 10 años de experiencia en depilación láser. Una visión más holística a tus problemas de salud. Centro de Osteopatía Julio Ribes y Depilación Láser Gandía. Calle Castelló de Les Guerres 2, bajo Gandía. Frente Gimnasio Fit Room. Otter 9, venta, reparación y alquiler de carretillas elevadoras. Somos distribuidores de Junkain Ridge, carretillas elevadora, transparentas manuales, eléctricas, apiladores, carretillas contrapesada, diésel. Consúltanos en Polígono Alcodar, calle Music 5, 962-87-4749. Otter 9, nos avalan más de 30 años de experiencia. Entrenar en el centro de Gandía, con la mejor maquinaria del líder en el mercado fitness y en un centro totalmente reformado bajo un concepto fresco, dinámico y único en la ciudad, solo es posible en el nuevo gimnasio Fit Room, la única sala de fitness de Gandía con zona de calistenia y trabajo funcional para complementar tus entrenamientos como no lo puedes hacer en otros centros. En Fit Room, familiaridad, confianza y mimo en todo lo que hacemos. Estamos 365 días al año, por y para ti. En Expert Peralta, del 10 al 23 de septiembre, precios sin IVA y con 12 meses sin intereses al 0%. Repasa nuestro catálogo. Avinguda Alacant 16, Gandía. Y recuerda, en Expert Peralta, del 10 al 23 de septiembre, precios sin IVA, con 12 meses sin intereses al 0%. Repasa nuestro catálogo. Avinguda de Alacant 16, Gandía. Som. Més recursos per a pobles i ciutats. Som Justícia Associat. Som Autonomia Municipal. Som Igualtat per a xicotets i grans. Som el nou Pla Bianual d'Ajudes per a Serveis i Obres Municipals. Som Diputació de València. Colze a colze amb els ajuntaments, amb les persones. Els ajuntaments tenen fins el 4 d'octubre per presentar els projectes de les obres ja aprovades. Vetusta Morla, en concierto, presentando su nueva gira Mismo sitio, distinto lugar. Deséame suerte. Gandía, 29 de septiembre, Instituto María Enríquez. Además, Miss Dandy como banda invitada. Entradas ya a la venta en producemelife.com y en la red Ticketmaster. Los 40 Gandía, emisora oficial. Vetusta Morla y Miss Dandy en concierto. Contenedores Navarro, gestión de residuos, escombros, podas, madera, basura industrial, papel y cartón, maquinaria para todo tipo de trabajos, mini excavadora JCB, pala frontal o cargadora Volvo, excavadora de 8 toneladas. Contenedores Navarro, Carrer Benipeiscar 6 y 8, Real de Gandía, 96-286-2875 y en el 637-340-700, contenedoresnavarro.com.
Que no te lo cuenten más. Descubre el nuevo método de óptica que propone Ángels Visión. Somos fabricantes y mayoristas, de la fábrica a la óptica. Primeras marcas y últimas tendencias en gafas de vista y de sol, a precios únicos y sin letra pequeña. Prueba nuestra lente única, exclusiva de Ángels Visión. Máxima calidad al mejor precio, para que renueves tus gafas sin vaciar tu bolsillo. Ven por las gafas estrella de Ángels Visión, Clip On. Gafa de vista y gafa de sol en una sola gafa que te facilitará tu día a día. En Ángels Visión te damos alas para volar. Calle Ferrocarril de Alcoy 58 y calle Mayor 54 de Gandía. Comenzamos nueva temporada en Teatro Gandía Palace. Sábado 13 de octubre, el nuevo show de Jaimito Borromeo. Sábado 20 de octubre, Noche de Risas con Raúl Antón. Ya puedes comprar tus entradas online para todos los espectáculos a través de nuestra página web teatrogandiapalace.com y nuestras páginas en Facebook e Instagram. Teatro Gandía Palace, calle Rioja 4143, Playa de Gandía. Porque somos especialistas en todo tipo de aromas, ven a De Perfume. Pregúntanos y consigue tu esencia favorita a precios increíbles y con una gran duración. Consigue tu perfume desde 3,50 euros. Perfumes desde 3,50 euros. En De Perfume personalizamos botellas y todo tipo de obsequios para tus celebraciones. Siempre contamos con las últimas novedades del mercado. Ven y nuestro equipo te ayudará en aquello que necesites. También disponemos de todo tipo de fragancias para tu hogar, brumificadores, lámparas catalíticas, jabones naturales o sabores de armarios. De Perfume, estamos a ras de suelo en la calle Mayor de Gandía. Pide tu muestra gratuita solo por venir a conocernos. Continúen en directo desde así, desde el stand de Telesafor, en este primer programa especial de la programación de Fira y Festes de Gandía. Protagonistes de la jornada, protagonistes també són els nostres anunciants, els nostres patrocinadors. I és necessari fer alguna que altra menció, en este cas, per exemple, la de SEAT, Servicios Automóviles. La satisfacción del cliente es nuestra razón de ser. Llevamos 50 años trabajando para conseguir siempre el vehículo que necesitas. Tenemos la más completa gama de vehículos SEAT con la emocionante combinación de tecnología y diseño. Con 50 años de excelencia, nuestro objetivo es ofrecer un servicio integral del automóvil completo y de calidad. SEAT, 50 años de servicio integral, gracias a la confianza de nuestros clientes y a la profesionalidad de nuestro personal. Infórmate en seat.es, Servicios de Automóviles, Polígono Alcodar de Gandía. Y respecto a Gandhi Bebé, ¿por qué hacer tu lista con Gandhi Bebé? Vuestras listas de nacimiento vienen con descuentos, sorteos y cheque regalos. Aconsejamos abrir la lista de nacimiento alrededor de la semana 22. No os comprometéis a quedaros todos los productos de vuestra lista. Mobiliario infantil y juvenil, servicio gratuito de montaje. Financiación sin intereses. Gandhi Bebé, República Argentina 47 de Gandía, parking gratuito. Visita nuestro Facebook, acércate a nuestro stand de Telesafor y pídenos tu cheque en descuento de Gandhi Bebé. Respecto a Volkswagen, ahora con MyRenting, no compras tu Golf, lo vives por 285 euros al mes, sin entradas, con seguro, mantenimiento y todo incluido en tu cuota. Y cada tres años lo cambias y conduces lo último. Oferta Volkswagen MyRenting, Gandía Motors, Gran Vía, Castell de Bairén 30, Polígono Alcodar de Gandía. También es necesario ya presentarles lo que son las gafas de Ángels Visión. Recordemos, son estas gafas que dentro de nada van a poder ver en pantalla, estas. Una de las gafas de las dos que sorteamos, esos dos sorteos que realizamos diariamente. Únicamente tienen que acudir aquí al stand de Telesafor y colocar en una papeleta con su nombre, apellido, teléfono, un contacto en definitiva, para que podamos proceder a ese sorteo y entregarles esas gafas de Ángels Visión, gentileza de Ángels Visión Gandía. Continuem en directe i continuem amb més protagonistes. En este cas, voldríem parlar-los de el que és l'oferta de pluralitat, de culturalitat, l'espai intercultural que com cada any s'ha col·locat a Gandia, en este cas, a la plaça Prado. I per a que ens parli d'aquest espai de culturalitat, d'interculturalitat, contem amb la presència del regidor, de Nahuel González, regidor de Responsabilitat Social i polítiques a la ciutadania. Nahuel, bona nit i gràcies per estar amb nosaltres. Hola, què tal? Un plaer i moltes gràcies per cobrir la fira.
Y también contamos con la presencia de Mayra Anchundia, responsable de la agencia Pangea. ¿Qué tal, Mayra? Gracias por estar con nosotros. Gracias a vosotros por la invitación. Exactamente, me gustaría, no sé si Nahuel, Mayra, que me contarais cuál es la programación que está prevista en este espacio. De alguna manera se da a conocer todo el mundo, ¿no?, en pequeño aquí en Gandía. Bueno, fue una apuesta, ¿no?, del Departamento de Multiculturalidad y en este caso de las compañeras como Mayra, de intentar que la Feria Intercultural sea cada año más fuerte dentro de la programación o tuviera más contenido, ¿no? Hablamos de que Gandía es una ciudad multicultural que recibe a muchísimas personas de otras culturas, que es conocida, ¿no?, por esta diversidad, y en ese sentido la feria es un buen escaparate, ¿no?, para que todas las culturas que convivimos, la valenciana evidentemente es la primordial, pero también otras, puedan presentarse. En ese sentido, tanto el sábado como el domingo, durante toda la tarde, en este caso en la Plaza Prado, que ha sido un poco el toque de calidad que este año tiene la Feria Intercultural, toda persona puede pasar por el Prado de forma gratuita y disfrutar de los bailes típicos, de la danza típica, de la música típica, de las culturas más importantes que viven en Gandía, ¿no? Hablamos de la gente de Uruguay, de la gente de Bulgaria, de la gente rusa, de la gente de Ecuador, hablamos de las murgas, hablamos de diversos tipos de baile, y yo creo que la oferta, ¿no?, y ahora Mayra creo que piensa como yo, es muy interesante y aparte enriquece una feria que ya de por sí es excelente, porque Gandía es excelente, y en este caso el toque intercultural o multiculturalidad yo creo que le da un toque especial, ¿no? Una feria intercultural muy amplia, ¿no, Mayra? La idea es dar a conocer o promover que las culturas que forman parte de nuestro municipio se puedan mostrar, y qué mejor que un espacio como este, que es la Feria de Gandía, para promover ese conocimiento de las diferentes culturas que forman parte de la ciudad. Tendremos asociaciones desde origen de Marruecos, Uruguay, Bolivia, Bulgaria, ruso, o sea que tenemos una variedad, y de alguna manera el objetivo es que se exponga la cultura de cada uno de esos países, ¿no? Hace unos años hubiera sido, Nahuel, Mayra, imposible, ¿no?, contar con una feria intercultural de ese tipo. Tenemos, de alguna manera, decenas, sí, ¿no?, de nacionalidades aquí en la ciudad. Totalmente, hubo un vacío, la verdad es que hubo una época en la que se paró el tema de la multiculturalidad. Hablamos de que hubieron años ahí muy fuertes, como 2003, 2004, 2005, pero nosotros consideramos que con pocos recursos que tenemos, porque lo cierto es que el Ayuntamiento de Gandía, no hace falta decirlo, antes lo ha dicho Diana, ¿no?, venimos de una situación económica delicada, pero aún así se pueden hacer cosas, sobre todo con la voluntariedad, muchas veces del movimiento asociativo. Gandía es una ciudad que tiene un asociacionismo importantísimo en todos los aspectos, en el cultural, en el social, en el deportivo, y en el caso de las culturas o de los pueblos de diferentes países que conviven en Gandía, han demostrado estar a la altura. Ellos son los que han impulsado esta feria, el ayuntamiento colabora, les ayuda, pagamos una cantidad simbólica, pero son ellos los que nos dijeron, vamos a implicarnos, vamos a hacer música, vamos a bailar. Lo único que os pedimos es visibilidad. Y así fue como hablamos con Cultura, con el Departamento de Cultura, y elegimos la Plaza Prado, ¿no? Que yo creo que es un lugar bastante emblemático y donde, en fin, puede ir mucha gente a poder verlo. Maya, más allá de la cuestión folclórica, Mayra, Nahuel, sí que me gustaría conocer cuáles son las principales demandas de estos colectivos, las necesidades que de alguna manera os han trasladado. Como colectivo asociativo, el que se retome otra vez, el impulsar el que participen dentro de los espacios públicos del municipio y que se reconozca que Gandía es una ciudad diversa y que ellos quieren dar a conocer la cultura de la que forman parte y convivir con la gente de aquí. Entonces, que un mejor principio que el dar a conocer lo que forman parte de ellos, que es su cultura. Hablamos de muchas generaciones. En Gandía hay gente de Argentina, de Uruguay, de Marruecos o de otras culturas, o de Ecuador, o de Bolivia, o de Rusia, que ya son niños criados aquí, educados aquí, y que por lo tanto ya son ciudadanos de Gandía, no hablamos de diferencias abismales, y por lo tanto ellos lo único que quieren es integrarse, pero a la vez también que se respete su cultura, ¿no? Y un poco, yo creo que estas ferias lo que intentan es eso. Tenemos la musaranga, las danzas populares valencianas, todo lo que comporta, ¿no?, las ferias de Gandía, pero también un espacio donde ellos pueden mostrar su cultura de la que están orgullosos, ¿no? Exacto, donde yo creo que eso reconocerse enriquece. Evidentemente una persona migrada, y también un gandiense que se va a Francia a trabajar o a Alemania, como muchos de nuestros amigos, ¿no?, que lamentablemente tienen que emigrar, tienen dificultades. Son colectivos que necesitan primero que todo un permiso de trabajo, una residencia, y bueno, tienen unas dificultades que también desde la agencia Mix o de la agencia Pangea, donde está la compañera Mayra, que está dentro de mi departamento, atendemos.
pero no solo se trata de ayudarles con el trabajo o en este caso con la acogida, que ahora mismo lo cierto es que población migrada a Gandía llega muy poca, es más, se va a todo el mundo. Lo que más demanda ahora mismo los colectivos que llevan tiempo asentados en Gandía es poder visibilizarse y que Gandía se les respete como es la feria intercultural. Respeto, de alguna manera, es la receta básica, ¿no?, para conseguir esa integración, ¿no?, de lo que son los colectivos en la ciudad y también la ciudad hacia los colectivos, porque hablamos de una relación, de un feedback, porque si no es imposible que no pueda haber, y se producen, de hecho en algunas ciudades se han producido choques entre distintas culturas. Exacto, tiene que ser un tema bilateral, tanto de los que formamos parte del municipio, ¿vale? Es un tema mutuo de las dos partes. Pero aparte hay que hacer un esfuerzo desde las instituciones, de los medios de comunicación, que ya se hace, para concienciar y también parar ese discurso racista que hoy en día lamentablemente está cogiendo en muchos sitios. En Gandía, si miramos la tasa de criminalidad, hablamos de que la población migrante prácticamente es inexistente en ese tema. Es un tópico recurrente decir que los inmigrantes vienen aquí a robar, por ejemplo, y luego miras y es falso, la convivencia es ejemplar. La mayor parte de personas que han venido a Gandía han venido a trabajar, son vecinos nuestros. Evidentemente que si un delincuente, sea de donde sea, hay que detenerlo, eso estamos todos de acuerdo, pero hay que educar en la diversidad y hay que educar en la tolerancia. Y en ese sentido las administraciones públicas, la ciudadanía y el asociacionismo tenemos que estar todos a una, haciendo una sociedad digna y feliz para la ciudadanía. Estamos hablando que es un espectáculo, ¿no?, abierto a toda la ciudadanía, pero no solo, entiendo, no solamente son personas de estos colectivos de aquí Gandía los que participan, sino que vendrán de otras zonas o son solamente de Gandía. La mayoría son de Gandía. Algún grupo puntual vendrá de Valencia, pero la mayoría son grupos que tenemos en el municipio que hemos impulsado a que participen en este proyecto. Aparte hay mucha variedad. Yo recomiendo mucho a la gente que vaya, por ejemplo, a ver a las Murgas Uruguayas, que es un festival típico carnaval, que es un espectáculo donde salen la gente disfrazada. Van a recorrer también un poco el paseo, van a hacer alguna especie de itinerario, ¿no?, dentro del centro hasta acabar en el Prado y son muy coloridos, ¿no? Son bailes y danzas muy alegres, muy diversas, que estoy seguro que va a gustar a todo el mundo y encima la mayor parte, como ha dicho Mayra, son vecinos de Gandía. Así que podemos disfrutar de un coro ruso, de unas danzas típicas de Bolivia, de música senegalesa y creo que la verdad que la variedad va a ser muy importante y evidentemente puntualmente han venido también de Valencia, de otras ciudades a apoyar para que haya más gente bailando, pero el origen está en las asociaciones de Gandía y eso la verdad que es bastante, bastante importante. Mañana y el domingo, esos espectáculos en la Plaza Prado, es uno de los espacios que más cambios ha sufrido ese espacio intercultural. ¿Por qué tanto cambio? Definitivamente parece que se ha optado por la Plaza Prado. Bueno, la idea es dar visibilidad, cuanto más visibilidad podamos darle, consideramos que es mejor. En este caso decidimos Plaza Prado porque creemos que es el espacio donde más visible pueden estar de ahí a... Y aparte los dos días fuertes, ¿no?, como son mañana y el domingo, que son días importantes de ferias. Y yo creo que al final apostar por el Prado ha sido una decisión. También hay que decir que acaba pronto. No es una fiesta de ocio que acabe a las tantas de la mañana. No queremos, digamos, incordiar tampoco a los vecinos ni nada así. Dura de tarde hasta la noche, aproximadamente a las 11 de la noche acabará. Y es un espacio familiar donde poder disfrutar de música, de baile y apoyar en la multiculturalidad tan importante. ¿La gastronomía también va a estar presente? Bueno, en este caso no. ¿Pero decidido. Se estudia para un futuro o qué? Existe también una cuestión de legalidad y demás, que ciertamente existen límites legales. Por ejemplo, no hay que hacer competencia desleal con los comercios de Gandía, con los otros comercios que hay en la feria que han pagado un impuesto. Y en ese sentido, nos gustaría aspirar a la gastronomía, pero de momento nos quedamos en el baile, en la música, que también van a estar muy bien. Nahuel, Mayra, que vaya muy bien. Es Rimes del Mont, recordemos, a partir de mañana a las 19:30 horas hasta las 23 y también el domingo. Gracias y no, nada, simplemente que vaya muy bien. Gracias a vosotros. Gracias a vosotros por la difusión, como siempre, de todas las ferias. Gracias. Y a vostès, anem a deixar-lo ara en un dels protagonistes principals del primer dia de fires. Parlem, com no, del Tio de la Porra. Un reportatge que ha preparat el nostre company José Vicenç. El poder que me otorga la tradición, trec la porra i declare que aniré pels carrers i places de Gandia imposant la nostra llei a tothom, que no és altra que gaudir de les seues festes. Dos, Diana Morant, alcaldessa de Gandia, delegue amb cadascuna i cadascun de vosaltres la missió d'anunciar que comença la Fira i Festes del 2018. Una fira que, al igual que la seua ciutat, Gandia, és un espai lliure de violència masclista. A
Així que, ties de la porra i tios de la porra, conteu-li a totes i a tots que han començat les nostres festes! Con el anuncio de la alcaldesa de la ciudad ha empezado la Fira y Festes 2018 con el tío de la porra. ¡Mira cómo suena! Es una manera impresionante de arrancar un año más aquí, en el punto neurálgico de la ciudad, en el centro, en la Plaza Mayor, esta Fira y Festes 2019, con los protagonistas. Ellos son los protagonistas y los niños también, que están preparadísimos para que arranque esta feria de el 2018. Así que nosotros le damos al bombo y arrancamos la feria. Infantil, ho vas a viure molt, molt diferent, no? Sí, és guai, és un any molt maravillós i la primera vegada que ho veig aixina. Molt bé, tu, com una gandiana més, gaudiràs d'esta fira a tope, no? Sí, aixina és. Aniràs al parc d'atraccions, a tots els mercadets, què vas a fer? Bon dia,
Bueno, imagina que emociona un año más, año darrer año, amb la emoción garantizada, garantida de que este día tan especial para Gandía, para la ciudad. La verdad es que es inexplicable. Y sí, de casa yo vengo caminando hasta así. Y si sí, vegueu todos estos chiquets que están desichosos del tío La Porra, que me señalan en el dit, a qualsevol de nosotros que anem vestits en el traje del tío La Porra, es indescriptible. Y todos los años se torna a repetir la tradición. El tío La Porra trau a todos los chiquets y chiquets de las escoles que están esperándonos y dona el tren de eixida cap a la Fira y Festes, que son las nuestras festes patronales. Y por supuesto, la Federación de Falles, la aportación que feu a la Fira y Festes amb una propia banda exclusiva que dona suport a todas las diferentes bandas de la ciudad. No? Histórica, una banda del tío La Porra histórica, en moltíssims anys de tradició i que no podia faltar en un dia com avui. Mireu que els fallers, si mirem fa molts anys, són els gent fallers, homes. Ara avui hi ha gent fallers i falleres de fa molts anys, esta és una cosa sòlida i el col·lectiu faller està, com sempre, ben representat. Gaudí de la festa, gràcies. Gràcies a vosaltres. Citroën Talleres Garibor les espera en la avenida Alicante 165 de Bellreguard. Le ofrece servicio pre-ITV gratuito. Vamos a pasar la ITV por usted sin coste ninguno. Evite colas y ahorre tiempo. Precios cerrados de mantenimiento y en piezas de desgaste. Disponible en tienda ya la nueva Berlingo. Qualsevol descuit pot ser causa d'incendi. La teua actitud pot marcar la diferència. Stop al foc. Stop al foc. Stop al foc. Més prevenció, menys incendis. Digues stop al foc. Telèfon d'emergència 112, Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos.